La pitjor primera volta del segle XXI de tots els equips de primera divisió. Eixe és el penós rècord de l'Elx, que continua sense guanyar un partit. L'afició ja dona el centenari per perdut, llevat d'algun somiador que encara creu en la salvació. Está a 14 puntos de la salvación, prácticamente imposible. L'afició de l'Elx ja no creu en els miracles. L'any del centenari s'havia acollit amb il·lusió i més de 24.000 abonats, però la realitat és que s'ha signat la pitjor primera volta del segle XXI en primera divisió. Amb només 6 empats al final de la primera meitat del campionat, cap club ha protagonitzat fins ara pitjors registres. El Llevant l'any passat tenia 8 punts, mentre que Osasuna i Granada arribaren a 9 i 10, respectivament, en la 2016-2017. Una hecatombe, lo que es el término del propietario y la directiva no deben de estar ahí. Només hi ha algun optimista que encara creu en la salvació. Cosas más difíciles se han visto en el fútbol. Acordaros del año de Girona. La major part de l'afició ja pensa que caldrà optimisme i moral, però per a la pròxima temporada en segona. Si el problema es eso, que ven el año que viene y es lo mismo. Si se toman las decisiones correctas que se tengan que tomar, pues podrán subir y a lo mejor no repetir este desastre.